Hola de nou, benvingudes i benvinguts a un nou episodi de Tornem a Europa. Ja sabeu que és el podcast, el videopodcast que podeu seguir en el nostre canal de YouTube i també en les plataformes més habituals i que està dedicat a conscienciar de la importància de la política europea i de les decisions que es prenen no tan lluny de sí, allà a Brussel·les i a Estrasburg. Avui ens hem desplaçat al sud de la ciutat de València, a la platja de Pinedo. Podeu veure la mar, la platja i per allà també veureu el port, perquè anem a parlar d'un tema fonamental que és el medi ambient i la sostenibilitat. I per a parlar d'això hem dut una persona que en sap molt i que a més ha tingut la gratitud de voler participar en el podcast. És Graciela Ferrer. Graciela, moltes gràcies per vindre a Tornem a Europa. Un plaer, sempre. Graciela ha estat durant 8 anys diputada a les Corts Valencianes per part de Compromís. Allà portava bàsicament qüestions de medi ambient, sostenibilitat, polítiques d'aigua, perquè ella és una especialista acadèmicament formada en aquests temes, va estudiar econòmiques i després va fer màsters de gestió sostenible, especialment de l'aigua, i a més perquè és una activista reconeguda. Tu has estat molts anys i continues estant, per exemple, a Suckerville, no? Efectivament, de fet, l'any passat Suckerville va complirem 20 anys. Bueno, que no és poc, no? Per a organització independent, ecologista, valenciana, aguantar 20 anys reclamant bàsicament que se faça un ús racional de l'aigua de Xúquer, no? Sí, i sobretot que se recuperi la salut dels nostres rius i dels nostres aqüífers, i tenim una eina, justament ara que estem parlant de la importància de la política europea, que és la Directiva Mar de l'Aigua, que se va aprovar en l'any 2000, i que suposa un gir copèrnica respecte a la política tradicional hidràulica d'explotació, d'extractivisme d'aigua respecte a rius i aqüífers, i que encara que han passat ja 23 anys des que se va aprovar i que s'ha estat implementant a l'estat espanyol, queda molta feina per fer. I és una gran oportunitat que continuem reivindicant des de Suckerville, és l'aplicació correcta, àmplia i permanent de la Directiva Mar de l'Aigua per a recuperar la salut dels nostres ecosistemes aquàtics, perquè no hem de perdre de vista que beure aigua és fonamental per a la nostra vida, també fonamental per als usos econòmics, els usos socials, però que si sobreexplotem els rius com els tenim sobreexplotats, no cuidem la biodiversitat, contaminem els aqüífers, no tindrem aigua. Per tant, per a garantir l'aigua que necessitem tant des del punt de vista quantitatiu com des del punt de vista qualitatiu, és fonamental recuperar la salut dels nostres ecosistemes aquàtics que estan francament molt mal, malgrat que des de fa, com dic, 23 anys teníem aquest mandat europeu per a que a 2015 estigueren en bon estat. Ara sembla que la fita se trasllada a 2027, que és, diguem... Ja estem en el 24, Sí. 23, però ja estem en el 24. La vigència total de la directiva en quant a planificació, etc. Però, malauradament, vegem que els diversos governs, les diverses administracions arrosseguen molts peus i que el canvi de xip que és necessari no s'ha produït de la manera necessària per a garantir aquesta vida que en definitiva és l'objectiu principal. Si has parlat de la Directiva Mar de l'Aigua, com li explicaries a la gent que ens està escoltant o ens està veient la importància de les decisions en el pla mediambiental que es prenen al Parlament Europeu o a la Comissió Europea? A veure, si no estiguérem en la Unió Europea, si el Regne d'Espanya no formara part de la Unió Europea, tindríem una situació mediambiental prou pitjor de la que tenim, perquè les lleis venen del marc europeu.
així, desgraciadament, el que vegem és que encara s'arrosseguen molts peus en temes ambientals. I, de fet, el Regne d'Espanya té, diguem, el dubtós lideratge en quant a incompliments de la normativa ambiental europea. En l'any 2023 és l'estat de la Unió Europea amb més procediment d'infracció oberts per incompliment de normes respecte a la protecció de les aigües, de depuració, per exemple, de depuració de les aigües residuals, de protecció d'espais naturals, de gestió correcta de residus. Són els 3 capítols, diguem, més grossos en els quals liderem les infraccions. Per tant, si portem pràcticament 40 anys en la Unió Europea i encara tenim aquest dubtós lideratge, doncs imaginem-nos què podia passar de ni tan sols estar en la Unió Europea o no tindre aquest marc de referència per a poder protegir els nostres ecosistemes. I, podem pensar o podem tornar la vista enrere de què va passar al nostre país, al País Valencià, en l'època, en els 2000, en la dècada dels 2000, de mitjans del 90 a 2000, en el tema de l'especulació urbanística. Sí, ahir la Unió Europea ens va tirar alguna mà. Jo recorde el cas d'abusos urbanístics, no?, que va fer una petició al Parlament Europeu, aquella petició va ser escoltada, allò acabà en un plenari a Estrasburg parlant de la situació d'indefensió. Bàsicament era un tema més de defendre els propietaris que eren expropiats per a fer macropais, etc., però òbviament també es prenia en compte la situació mediambiental. I finalment hi hagué una resolució del Parlament Europeu que instava la Generalitat Valenciana, a les Corts Valencianes, a modificar la LERAU. Vull dir que tu consideres que en qüestions mediambientals Europa és un aliat? Europa, efectivament, des del punt de vista de protecció mediambiental, és un aliat. Ha estat un aliat molt important, per exemple, comentaves el tema dels abusos urbanístics, també respecte a la protecció del riu Xúquer i de l'Albufera, quan el transvasament Xúquer-Vinalopó volien agafar aigua des de Cortes de Pallars en un projecte que portava finançament europeu. Aleshores, també, a través de la Comissió de Peticions, se va aconseguir que, amb mobilització ciutadana, amb molt de treball i una conjuntura política molt concreta, s'arribarà a modificar el punt de presa d'aigües per a situar-lo en la sud de la Marquesa, que està pràcticament al final del riu, amb la qual cosa se redueix significativament l'impacte que té el transvasament respecte al riu. Perquè si estava al punt de presa d'aigües a 100 quilòmetres de la desembocadura, vos podeu imaginar com efectivament la pressió sobre els cabals hauria sigut bestial i haguérem acabat en un riu Xúquer en la comarca de la Ribera agonitzant com està el Segura en la vega baja del Segura. Aleshores, des d'aquest punt de vista, la Unió Europea ha estat, la Comissió ha estat un aliat per a fer complir la normativa que s'havien donat tots els europeus a través de directives, reglaments, etc. Ara bé, en els últims anys, sobretot després de començar la guerra a Ucraïna, també tenim una creixent pressió de l'anomenada transició energètica. Correcte. I molt impulsada des de l'àmbit europeu, i estem veient com aquest plantejament d'introducció massiva d'energies renovables està debilitant
la protecció mediambiental, sobretot de hàbitats i d'espais naturals, no? Ho hem vist en les dos últimes directives i el reglament que se va aprovar en matèria energètica per a l'acceleració de les energies renovables, en la qual el territori queda prou indefens. Queda en un segon pla. La prioritat és la producció d'aquesta energia renovable. Efectivament, perquè, a més, no és que s'hagi de provar l'interès públic superior d'un determinat projecte. No, és que se'n presumeix. Exacte. Amb la qual cosa, totes les excepcions de directiva d'hàbitats, de protecció d'hàbitats, de protecció d'aus, que és el que forma la xarxa Natura 2000, com inclús de deteriorament d'espais que puguen fluvials o lacustres que puguen estar en molt bon estat, se pot fer. I després ja se compensarà, se mitigarà, etc. Amb la qual cosa estem en la Unió Europea en aquest moment caiguent en una mena de visió de túnel en la qual tot se redueix a CO2 evitat, no? O a no gastar combustibles fòssils, però un dels problemes centrals i fonamentals que tenim a nivell planetari, però també a la Unió Europea, és el deteriorament de la nostra biodiversitat. Tenim el 80% dels hàbitats a nivell del territori de la Unió Europea en mal estat. I, de fet, ha sigut molt, contradictori i molt dificultós acordar una posició entre el Parlament i el Consell de la Unió Europea, etc., respecte al reglament de restauració de la natura, que encara no està aprovat. No està aprovat. Encara no està aprovat. Tu dius, ha sigut molt difícil? No. No, però vull dir que està sent molt difícil. Ha sigut molt difícil arribar a la posició perquè quasi se donava per perdut. En juny se va salvar, se va tornar a salvar en novembre, però, clar, tenim molts problemes per a posar en marxa una llei d'aplicació al conjunt del territori europeu per a recuperar el bon estat dels ecosistemes, i al mateix temps tenim altres reglaments i directives europees. L'últim reglament que s'ha aprovat és el de matèries primeres fonamentals, bàsicament vinculat a la mineria de substàncies necessàries per a la transició energètica, que també presumeix aquest interès públic superior de la mineria, d'aquestes substàncies al territori europeu, i que va en direcció contrària a la necessitat de restaurar els cicles naturals dels quals depenem. Aleshores, en aquest moment, diguem que la transició energètica és com l'única prioritat. És el model que s'està plantejant. Sí, però és una transició... Que siga l'únic possible. És una transició... És una transició energètica plantejada a nivell de grans números, correcte, però sense tindre en compte ni la dimensió territorial ni la dimensió social vinculada a aquest desplegament que, per una altra banda, és necessari, però que s'ha d'acompassar. I, sobretot, hi ha un element que subjau i que agreuja la situació, i és la manca estructural d'ordenació del territori, coneixement i ordenació dels usos del territori que trobem en general i en particular a l'estat espanyol, on la planificació
en general i la territorial en particular ha sigut sempre, la germaneta pobra. Sí, una planificació deficient i sempre depenent de l'ús econòmic per damunt. Sí, i sobretot també veig en la planificació com una pèrdua de temps, quan és exactament el contrari. És allò de vista, haz paiet, que tinc pressa, no? Pues, el problema és que anem atroninats fent coses i després ens trobem en efectes contraproduents, inesperats, que te diuen són imprevisibles. No, són previsibles si els estudiem. Sí. Efectivament. I aleshores jo crec que jo en este moment amb esta transició energètica mal anomenada ecològica que s'està portant a terme des d'Europa, la veritat és que trobe un afebliment molt important del lideratge de la Unió Europea respecte a les polítiques ambientals. Graciela, has parlat de dues coses que me venen al pèl per jo on estem per a unir-les. No? Una és, se fan les coses és una planificació adequada, després apareixen uns efectes secundaris, no? uns problemes col·laterals, que diuen alguns, i se n'adonen que és tard per a solucionar-los, perquè a més en temes mediambientals no tot és recuperable. De vegades la major part de les coses són irrecuperables. I una segona cosa de la que hem parlat és la de presència a través de peticions, a través dels nostres eurodiputats, que esperem que es tinguem al Parlament Europeu per a dur temes valencians allà. Ho dic que ens ve al pèl perquè estem davant del port de València, vegem les grues. Aquestes grues estan en el que era la platja de Nazaret Pinedo. Efectivament. Se va fer l'ampliació. Sí. Que ja va destruir un port que s'havia fet a dins, que va deixar inutilitzable el terminal de passatgers, en fi, una planificació inexistent, si és que n'hi hagué, i ara es planteja aquesta ampliació nord, no? Una ampliació nord que estava ja, en teoria, planificada, però que a última hora se va canviar el projecte i diuen que no passa res, no? Que amb el mateix estudi per al projecte A se pot fer el projecte B, no? Creus que és important i que tindrà utilitat portar la veu d'aquells que pensem que aquesta ampliació és totalment perjudicial, pot ser perjudicial per a l'entorn de la ciutat i per a la mateixa ciutat i per als entorns, estem en Pinedo, Pinedo, el Salers, l'Albufera són els llocs que se veuran més tocats, no? Més afectats per aquesta ampliació. Creus que és important portar aquest tema també a instàncies europees? Crec que és molt important, que és fonamental i a més, tindre també una perspectiva molt integral de l'impacte sobre el territori. Perquè parlem de les platges del sud de la ciutat de València, parlem de l'Albufera, estem parlant, en el cas de l'Albufera, no només és el parc... és una zona Ramsar... No, sí, és Ramsar, Zepa, LIC, lo tiene todo. Però no sols forma part de la xarxa Natura 2000, la part, diguem, d'aigües interiors i continental, des de la DBS, etc., sinó també la part marítima. Aleshores, això està propet, Sí. A banda de la salinització que implicarà l'alteració dels corrents que ja estan afectant des de l'ampliació que se va fer en els anys 80, després el LIC Nord que se va fer en 2012, etc. No? Això és molt important, però també és molt important posar de manifest que aquesta declaració d'impacte ambiental del projecte aprovat en 2007 i després mig canviat no prenia en consideració l'impacte ambiental de l'increment del tràfic. Me dona igual de ferroviari que per carretera, perquè una part serà ferroviari, però una altra part serà increment també de tràfic de contenidors de mercaderies per carretera, que implica més congestió, que implica que comencen, ja s'estan demanant noves infraestructures per a millorar l'accés al port,
fa uns anys, en una idea loca d'accés nord submarí, Submarina. no? Que dius, Sí, però sí. a veure, així què passa? Que la restricció pressupostària no existeix per a esta gent, no? Perquè total, com ho paguen en els nostres impostos, pues Correcte. lo que faça falta, no? Vull dir, és una cosa un poc no loca, no? Sí. I això són qüestions que afecten a l'Albufera, però també afecten a l'Horta de València. I no hem de perdre de vista que l'Horta de València és un espai protegit. Hi ha una llei de l'Horta que el protegeix, és un sistema agrari que forma part del patrimoni mundial reconegut per Nacions Unides. Vull dir que no estem parlant de qualsevol cosa, sense oblidar de l'impacte d'aquest increment de tràfic i relocalització de tràfic dins del mateix port, en els creuers i tota la caragola, sobre la qualitat de l'aire de la ciutat. Entonces, és que, a veure... La major part de la contaminació de l'atmosfera sobre València ve Del port. Ve del port, perquè Exacte. els vents predominants, Clar, les són- brises, Clar, les brises són... de mar cap Clar, a terra, efectivament. la marinada que entra Efectivament. cada dia. I que, per cert, mos dona molt de confort tèrmic Sí. i que s'agraeix molt que vinga... Claro, però si resulta que ve enriquit, no?, en emissions contaminants, pues, és un problema important. Per tant, jo crec que s'han d'esgotar totes les instàncies i sobretot perquè segurament ja l'anterior ampliació, les obres anteriors tingueren finançament europeu, demanaran finançament europeu per a fer un port, com diu el ministre, que, vamos, ha declarado, es genial, ¿no?, perquè declara un port mediambientalment sostenible i que no va tindre impacte, però a veure... Podrien començar per fer sostenible el que ja tenen. Clar, Els trens que passen sense electrificar, els camions, a veure, els vaixells que això no paren les bateries, els motors durant uns altres dies que estan ahí perquè no tenen electricitat a la tensió que necessiten. No, Hi ha molt per a fer en el que ja n'hi ha. Sí, i sobretot que n'hi ha capacitat excedent actualment que no s'està aprofitant per un problema d'organització. Correcte. És a dir, que abans de fer més gran el monstre, pues igual el que toca que ja tenim. és veure com se pot gestionar el que ja es té, i de fet el que s'hauria d'estar plantejant és de cara a aquesta transició ecològica que necessitem per fer front tant als problemes derivats del canvi climàtic com de la vulnerabilitat que ja tenim per la crisi de biodiversitat i contaminació, plantejar desmuntar l'ampliació del dic nord, que això milloraria molt la dinàmica de sediments cap a les platges del sud del port, no? I de la restinga de l'Albufera. Aleshores, sembla que estem caminant en direcció contrària al que hauríem d'estar plantejant-nos de manera estratègica i per a projectes que tenen una vida, diguem, una utilitat pot ser dècades segur, segles tal vegada, no? I que generen impactes irreversibles sobre el territori que després resulta que el que fa 30 anys estava a 30 metres de la costa, ara està en escollera, protegit, perquè no ens entre l'aigua en... Fa molt poquet estaven les Illes Dragues portant l'arena des de Cullera. Sí, però al cap d'un mes
Has de tornar a ja, aportar. ja s'havia perdut bona part d'aquest recreixement que s'havia fet, perquè la solució no passa per ahí, és una solució estructural que té a veure amb el funcionament dinàmic del sistema. No és el pose i ja està. I foren 27 milions d'euros, Sí, sí. dels quals el port, per cert, no posa ni un duro. Un duro. Tot i ser el culpable de la situació. Graciela, estem acabant. Sempre fem les dues últimes preguntes, són bàsicament les mateixes, no? La primera, crec que ha quedat ja explicada, però bueno, insistim. Per què és important que tinguem veus valencianistes preocupades per la sostenibilitat ambiental, per la lluita contra el canvi climàtic i per les emergències socials, no? Per què és important que tinguem representants nostres directes allà en el Parlament Europeu? Jo crec que és fonamental per a enriquir la política europea, per fer més propera fer més properes aquestes decisions en la mesura en la qual estiguen millor adaptades, perquè s'hagin tingut en compte les particularitats que tenim al nostre territori, no? I jo crec que dues qüestions que són fonamentals, sota el meu punt de vista, per als propers anys, és la dimensió, per una banda, territorial i social de totes les transformacions que hem de fer i, per una altra banda, que arriben veus cada vegada més consistents i més quantioses que defensen el necessari decreixement just i planejat de les bombolles econòmiques que es generen. Perquè, d'altra manera, el que tindrem seran crisis traumàtiques. I crec que aquesta funció de portar temes com la necessitat de créixer de manera ordenada, de manera planificada, tenint en compte a la gent, a les persones i als territoris, és una funció fonamental que hem de fer portant la veu dels nostres pobles a Europa, perquè realment siga una unió de pobles i no un gran mercat de capital. Pràcticament m'ho has contestat, però bueno, te fas l'última pregunta. Imagina, ja tenim diputades, diputats, eurodiputats valencianistes allà al Parlament Europeu, no? Tenim les eleccions en juny, hi ha hagut un bon resultat, ja els tenim allà. Què els demanes? Pues te ho he respost, però Sí. però vaja, jo el que es demanaria és que tingueren un compromís molt ferm per avançar en polítiques, com dic, de creixement, de distribució, de posar l'accent sobre els aspectes socials i territorials, mediambientals, de les transformacions que necessitem portar a terme per a minimitzar els efectes del canvi climàtic i per adaptar-nos, i que, sobretot, tinguin una visió oberta respecte a la complexitat de les problemàtiques ambientals, socioeconòmiques i ambientals, perquè està tot vinculat, que tenim al capdavant, i que no es queden inoptitzats per el cas de sirena de la descarbonització i del CO2 només, que és un factor important, que és important, però que no pot ser l'única cosa. Bueno, veig que hi ha molts deures a fer, per tant la llista és llarga, però bueno, el compromís és absolutament necessari si volem evitar aquesta catàstrofe climàtica i social a la qual, si no modifiquem el model, òbviament, estem abocats. Moltíssimes gràcies, Graciela, per haver vingut a participar en este Tornem a Europa. Pues encantada y sobre todo encantada de compartir este ratet así a vora mar al nostre país. Un plaer.